La Costa Brava comença just a la roca que tinc aquí darrere, Sa Palomera, i des de fa més de 50 anys també és el lloc des d'on es llencen els focs artificials del concurs d'aquí de Blanes. I avui en fem país ho anem a descobrir. Què tal, com esteu? Molt bé, estem molt bé. Home, aquí la zona VIP, És que la tercera edat de portar ja cadira. Quanta estona porteu aquí? Una hora i mitja. I ara jocs de taula, veig? Sí, per aprofitar el temps. Falta més d'una hora perquè comencin els focs i això ja està a tope de gent. I si es tracta d'un concurs, això vol dir que hi ha d'haver un jurat. Montserrat, com estàs? Molt inquieta perquè jo crec que el concurs està entre dos pirotècnies. Que res està decidit encara. Res està decidit. I fins a l'últim minut a vegades no sabem qui guanyarà. Què valoreu? He de valorar la riquesa i la varietat de colors, el ritme, l'originalitat, el foc aquàtic i també la vista. Què creus que fa diferents aquests focs? La Palomera. La Palomera és icònica. Són espectaculars, et quedes com impactat. És que estan a la platja, van els focs que tiren a l'aigua i són molt espectaculars. Jo, per exemple, ho he viscut sempre, és una nit molt especial. La gent de Blanes porta tirant focs per la Festa Major de Santa Anna des de finals del segle XIX. Més de 100 anys d'història que han aconseguit posicionar aquest concurs com un dels més prestigiosos i que rep cada any més de 900.000 visitants. Quina és la següent festa que hem de visitar? Escriu-nos-ho comentaris.